Són imatges del rescat que ha duit a terme aquest cap de setmana la Guàrdia Civil a la cova tancada, a Alcúdia. Una jove excursionista de nacionalitat alemanya es va fer un esquinç, un turmell, quan es trobava a una zona molt escarpada del Coll Baix. La lesió i el fet de ser en un terreny de difícil accés va fer necessària la intervenció de l'helicòpter.